Bueno, moltes gràcies per vindre en aquesta roda de premsa. La veritat és que me moria de ganes de fer-la. Com alguns de vosaltres sabeu, he estat de viatge des de que vaig entrar a l'Ajuntament no havia fet vacances. Vacances que necessitava, ja. El que passa és que davant d'aquesta situació mediàtica creada aquests dies, he cregut necessari agafar un vol per poder estar avui a aquesta roda de premsa, deixant a la família allà baix. Han sigut els dies més llargs de la meva vida. Entre que estava de viatge, tants de dies de festa que han tingut pel mig, no veia mai l'hora d'iniciar aquesta roda de premsa. Roda de premsa en la que no vaig entrar a valorar la roda de premsa que va fer la regidora Anna Figuera. Però sí que vaig explicar els fets des del meu punt de vista. Com sabeu, l'equip de govern de l'Ajuntament de Vinaròs, com qualsevol equip de treball o grup d'amics en aquestes dates, va celebrar l'anomenat popularment com Amic Invisible durant el transcurs de la tarda-nit del dimarts 21 després del plenari ordinari del mes de desembre. En el meu cas, el sorteig que m'ha d'efectuar entre els components de l'equip de govern em va tocar a la senyora Figuera. Després del ple, comencem l'entrega de regals i ella és la tercera persona en començar a obrir els diversos regals de caràcter amistós, amigable i distesos. En el meu cas, el regal que li vaig fer a la senyora Figuera va consistir en una gorra de vellut i una caixa amb productes de fruita i verdura lleugerament malmesos, així com productes de casqueria envasats al buit. No vaig entrar en quina és la definició de casqueria. Crec que tothom ho sap. Aquesta és una foto de la famosa caixa que va rebre la senyora Figuera. Ho veureu després, vola passo. Aquest segon regal que jo vaig plantejar en clau de broma, donat els 2 anys que la senyora Figuera havia estat de regidora de comerç, i que en tot moment reconec que no va estar encertat, i aquí sí que vull ressaltar que en cap cas es produeix una complicitat de rialles amb la resta de l'equip de govern o les persones del grup municipal socialista. Al contrari, va ser evident que es va crear una situació d'incomoditat entre els assistents que vam intentar sortejar de la manera que es va poder, amb la continuació de l'entrega dels regals, inclosos els 2 regidors restants de tots els vinaròs. Destacar també que és un acte, un regal que realitzo de manera personal i que no ha estat premeditat ni pel grup municipal socialista ni pel PSPB-PSOE de Vinaròs, per tal d'ofendre, malmetre o causar un perjudici a la senyora Figuera ni de bon tros. Al final, ens anem cadascú a casa d'ell i per la nit començo a rebre notícies que la senyora Anna Figuera està molt enfadada i culpa al grup socialista d'haver plantejat tot això. El dia següent, el dimecres, el primer que faig és trucar a la senyora Figuera a les 9 del matí amb l'intenció de disculpar-me i fer-li entendre que no es tracta de cap complot, sinó una simple broma. Ho vaig intentar 3-4 vegades, però no em va contestar. Per això li envio un WhatsApp a les 9:07, on textualment li poso: "Bon dia, t'estic trucant però no contestes, que m'han dit que estàs molt enfadada per lo d'ahir. Estava fet en sentit de broma, però si t'has sentit mal, ho sento, no era la intenció." I una altra cosa, va ser una cosa pròpia, els altres companys no en tenien ni idea. Torno a repetir, si te sembla mal, no era la intenció i disculpes. El WhatsApp en l'hora, dia i el que li vaig dir a la senyora Figuera. Si voleu després el teniu a la vostra disposició, així no, com si va faltar el meu mòbil. Vaig estar intranquil durant tot el dia. Per això, durant la vesprada, vaig tornar a intentar parlar amb ella, al voltant de les 10:50. Una altra vegada sense èxit. Per tant, esta vegada li envio a les 10:59 un àudio tornant a demanar disculpes. Àudio que també apareix en la foto de la pantalla del mòbil. Una vegada enviat aquest àudio, li truco a Sebastián Fabregat per intentar que parlés amb ella.
I la, la sorpresa és la forma en què em parla el senyor Fabregat, dient-me que no tenia que estar parlant amb mi pel que jo havia fet i que anaven a per mi, que tot el món anava a saber qui era jo. Cosa que no tan sols ha passat això, sinó que ara també saben tots qui són aquestes dues persones. Crec que ara tots vosaltres, com la gent, pot valorar si el que va passar i les frases i titulars que va deixar la senyora Fiuda són reals. Aquí és on me vaig donar compte que no anaven a escoltar a ningú, que ja tenien tot pensat i estudiat per anar contra mi, tant en lo personal com en lo polític. De res ha servit que el propi pacte de govern tingui definides les vies per a resoldre conflictes. De res va servir que els propis secretaris d'organització dels tres partits a nivell de la Comunitat Valenciana intentaren fer-los canviar d'opinió del que anaven a fer. De res va servir que destacats membres de tots són vinaròs parlessin en ells per fer-los canviar d'idea. Tot el que volien al final era una revenja personal i política. Evidentment, jo em vaig equivocar, no només en el tipus de regal, sinó sobretot en la persona a la que ho feia. Però també penso que la senyora Fibla s'equivoca a l'hora d'interpretar aquest fet i treure'l de context. Heu pogut veure el tipus de caixa que era, quina era la intenció, quin era l'acte privat en què es produïa, quines han sigut les intencions i que des del primer moment s'han demanat disculpes, com heu pogut veure en els whatsapps. Ara hi ha cadascú que faci la seva interpretació. No per això jo vaig a demanar la dimissió de la senyora Fibla, no sóc qui per demanar-la. Al final tots hem sigut triats per els nostres partits i per la gent que ens ha votat. I han de ser ells qui tornen a triar d'aquí un any i mig aproximadament. Com he dit quan he començat, he passat uns dies molt llargs i els més difícils de la meva vida. Però hi ha algo del que surto reconfortat i és dels nombrosos missatges de recolzament que he rebut, que vos puc dir que són centenars, i de gent de tots els estils i colors polítics, inclosos algun de tots som vinaròs. Per cert, aprofito per demanar-los disculpes a tota aquesta gent perquè no us he contestat encara, creia que tenia que fer-ho primer davant dels micròfons, i en els pròxims dies els aniré contestant un a un. Ara bé, suposo que vos preguntareu, i ara què? Doncs bé, des del punt de vista personal, després d'aquesta roda de premsa, espero que tot hagi quedat clar i que al final el temps posarà cadascú en el seu lloc, i crec que necessitava fer-la per tindre això per un descans personal i poder ja descansar. I des del punt de vista polític, tot i que molta gent em diu que aprofite per deixar-ho, perquè si no acabaré dolent, el que tinc clar és que no vaig a dimitir perquè ho demana la senyora Fibla, i menys per aquest fet que ha corregut. Dimitir o no dependrà d'altres variables. Aquí no hi ha que oblidar que hi ha altres damnificats, que són la resta de components del grup municipal, començant per l'alcalde, als quals ja els he demanat disculpes, però també estan damnificats la mateixa executiva i agrupació locals. I per tant, serà la pèrdua de confiança que s'ha pogut produir cap a la meva persona després de tots aquests fets. És el que s'ha de valorar en els pròxims dies. Tot i això, tant l'alcalde com el partit, com el secretari general, saben que tenen a disposició el meu càrrec i acte de regidor per a el que creguin oportú. Ara que tot el món sap el que ha passat realment, me permetreu que passe fulla i oblide aquests dies horribles que he passat. Per tant, no, durant els pròxims dies no vaig a fer més declaracions d'aquest tema ni entrar en una guerra de tu has dit, jo he dit, etc. etc. Moltes gràcies a tots. I ara pues, parlarà el secretari general. Bé, bon dia. Moltes gràcies per haver vingut a cobrir aquesta roda de premsa. Moltes gràcies, Txetxu, per vindre des de Mallorca, en els quals estaves, en unes merescudes vacacions.
Crec que és un gest molt important per la teua part, per l'agrupació i crec que també pel grup municipal. Agrair-te també que poses a disposició el teu càrrec i la teua acta, que per la part que a mi m'afecta de l'executiva te donem des de l'executiva totes les gràcies del món. Crec que t'honra. No entenem el per què la reacció, tal com tu has dit, el pacte té uns mitjans per solucionar els problemes que puguen haver interns. No entenem per què un acte que està fora de l'Ajuntament se li ha donat o li han intentat donar des de som la repercussió que li han volgut donar. I a partir d'aquí nosaltres tenim molt clar que en els propers dies farem les valoracions que s'hagin de fer. Hi ha programada una reunió en els càrrecs del Partit de València per a poder decidir i buscar la millor solució al problema que s'ha generat. I després decidirem. Jo de José Chaler l'únic que puc dir són bones paraules. A nivell orgànic, Chechu ha sigut una persona que des del primer moment, en totes les reunions dels pactes, i parlo a nivell orgànic, només ha buscat sempre el buscar bones relacions, quan hi ha hagut un problema buscar solucions, i no entenem per què se l'està atacant com se l'està atacant. Bueno, sí, tenim una explicació, possiblement és un dels millors regidors que tenim, que més ha treballat pel poble, i crec que els companys del grup municipal i l'executiva també hem de posar en valor tota la tasca que Chechu ha fet a nivell d'ajuntament, perquè el poble ha de saber, més enllà de que puguem valorar, és un error, pot ser una broma de molt mal gust, no anem a negar-ho, però el senyor Chaler, detrás d'ell hi ha un bagatge molt important que ha aconseguit per a Vinaròs coses importants, i ha pogut ser l'ampliació del Vilaplana, i ha pogut ser el centre de salut, val? En el qual hi ha una tasca junt amb companys de la comarca que estan a les Corts, que estan a la Diputació, que han estat treballant moltíssim. I per tant, l'única explicació que li veiem en aquest atac i no haver-ho intentat solucionar a nivell intern és perquè possiblement s'ataca una de les persones més treballadores que hi ha a l'Ajuntament. Sí que demanaríem des de l'executiva pues que se valore i no només se tinga en compte aquest acte, una broma en un acte que està fora de l'àmbit institucional, i també se valorés tota la tasca i tot el treball, tant a nivell orgànic com a nivell de poble, que José Chaler ha fet. Crec que és just dir-ho tot i valorar-ho tot, perquè així n'és ha de ser. Per la meva part, gràcies, Chechu. Bé, bon dia. Com a alcalde de la ciutat de Vinaròs, el primer que tinc que fer és demanar disculpes a tots els nostres veïns i veïnes de la ciutat per aquest fet, que no hi ha que amagar-lo, ha estat un fet greu, molt desagradable, i que ha posat el nom de Vinaròs una vegada més en una connotació negativa al capdavant de lo que són els mitjans de comunicació, ja no a nivell provincial, sinó que també ha transcendit més que a les nostres fronteres i s'ha vist reflectat aquest mal acte a nivell nacional. Per tant, com a alcalde, demanar disculpes per aquest fet, perquè la veritat que ha estat molt desagradable poder-ho viure, com ha comentat el company Xavier. Us puc assegurar que tot el Partit Socialista, tot l'equip de govern, ho està passant, que estos dies estan malament, per aquest fet que mai hagués tingut que ocórrer a nivell públic, que com ha comentat el secretari general, hi ha mecanismes com per a tractar-ho internament tal com queda reflectit en el que és el pacte de govern. Després, també agrair al regidor Chaler la predisposició en vindre de manera urgent des del seu, en aquest cas, el període vacacional que tenia programat en la família, i també, com no, el gest de posar el seu càrrec de regidor a disposició tant de l'executiva i en aquest cas també al grup municipal, perquè també el grup municipal s'ha vist molt afectat i per tant també tenim la nostra veu, també tenim la nostra opinió al respecte de com s'ha de acabar o intentar solucionar aquesta problemàtica que mai hagués hagut de sortir i repetir-ho de l'àmbit intern, de l'àmbit personal, perquè al final no hi ha de ser un fet entre dues persones que, com molt bé s'ha explicat per part del regidor, s'ha intentat traslladar a nivell polític d'una manera que encara no acabem d'entendre.
Nosaltres, com a Partit Socialista, en aquest cas també com a màxim responsable de l'equip de govern, sí que vull garantir també que continuarem treballant com hem vingut fet des del 2019 o des del 2015, que vam començar el que és aquesta aventura amb el partit Tots Som Vinaròs, abans amb l'alcalde Enric Pla i ara en la continuïtat amb els regidors Anna Fibla, Hugo Romero, Berta Domènech i ara després més recentment en Cecília. Continuarem treballant de la mateixa manera. Considerem que els nostres veïns ens van votar per a que nosaltres portéssim cap endavant projectes capdals per a la nostra ciutat, com és l'ampliació de Vilaplana, com és acabar la passarel·la, portar fins a Vinaròs el segon centre de salut, etc, etc. Tots els projectes que tenim en edificant, en matèria educativa, també en EDUCI, en els fons europeus, els pròxims que estem preparant en els Next Generation, i per tant tenim al davant una feinada enorme que nosaltres com a equip de govern i especialment com a Partit Socialista tirarem cap endavant fins al final de legislatura per a que els projectes no es paren i no es veguin perjudicats per aquesta mala acció, greu acció, que es va cometre en el que és el passat, la passada setmana, i que mai hagués hagut de sortir de l'àmbit privat. Per tant, convidar a tots els membres de l'equip de govern a continuar treballant per la nostra ciutat, que és per això que la nostra ciutadania ens va votar i és per això que la nostra ciutadania vol i espera de nosaltres. Que treballessin per ells, pels nostres projectes, pels seus reals problemes, que estic segur que el problema de l'amic invisible de l'equip de govern de Vinaròs, a part de ser ridícul i greu el fet, però no passa de ser ridícul que hagi sortit d'aquesta manera fora de l'àmbit privat, creiem que la nostra ciutadania espera de nosaltres molt més, espera el que venim fent des del 2015 cap endavant, que és més que treballar i deixar-nos la vell per la nostra ciutat i pels nostres veïns. Així que, en els pròxims dies, se debatrà, com ha comentat el secretari general de l'agrupació local, aquesta posada a disposició del partit i dels companys, l'acta de regidor del company José Xaler, i quan ho tinguéssim resolt a nivell orgànic, a nivell de partit, us ho traslladarem a vosaltres, a tota la població de Vinaròs, per a que sàpiga quines decisions hem pres per part del Partit Socialista. Sí, moltes gràcies. Una pregunta? Una qüestió? Gràcies. Gràcies.